Pégate más, sí, eso es... Tranquilo, tú pégate. Perquè és que si no, no acabem. Ja està. Sí. És que a meitat... M'adona compte era a meitat. Estem? Sí? Però bueno, de nou, bon dia i moltíssimes gràcies altra vegada per tots els mitjans de comunicació com als companys d'estar en aquesta segona roda de premsa d'avui. I res, m'acompanyen Nacho Macipe, que és el CEO de QLS, que és l'empresa organitzadora de la Basket Cup i de la Mediterranean Cup. M'acompanya també Òscar, que és el representant del club de bàsquet, és a dir, el xico para todo del club de bàsquet, i Maria Mascarell, que és una de les coordinadores o el que siga del handball d'Oliva, també una chica para todo. Al final, així en els clubs locals tenim xicos i xiques para todo. I també, com no, Yolanda Pastor, l'alcaldessa d'Oliva. I res, conforme hem dit en la roda de premsa d'abans, avui venim així a presentar 3 esdeveniments importantíssims per a la ciutat d'Oliva. En aquest cas, la Basket Cup, que serà del 14 al 16 d'abril, i la Mediterranean Handball Cup, que serà del 10 al 20 d'abril, i en el qual van a participar esportistes des dels 6 als 18 anys, i en el qual van a participar també 2.860 esportistes, més de 300 equips, i també amb l'ajuda d'altres poblacions veïnes, que conforme he dit abans és molt important també l'ajuda de les poblacions veïnes, l'ajuda dels clubs locals i també l'ajuda dels diferents departaments per a coordinar tots aquests esdeveniments que atrauen a tanta gent a la nostra localitat. Jo no vull enrotllar-me més perquè prefereix que Nacho ens conti què és per a ell estar en Oliva i què és per a ell esta tercera edició tant de la Mediterranean Handball Cup com de la Basket Cup en Oliva, i que millor que ell, que és el CEO de QLS, per a contar-nos el que dic, què és per a ell estar en Oliva. Hola, buenos días a todos. Como ha dicho Joan, estamos aquí para presentar los 2 torneos que QL Sport vamos a hacer durante la Semana Santa, la Basket Cup y la Mediterranean Handball Cup. En primer lugar, de QL Sport queremos agradecer tanto a Yolanda Pastor como a Joan Mascarell todo su apoyo desde el Ayuntamiento para que QL Sport pueda disputar los partidos que se va a disputar en las instalaciones de Oliva. En cuanto a números, la Basket Cup está dividida en Semana Santa y en Puente de Mayo. En total vamos a tener 380 equipos, con una paridad en cuanto a masculino y femenino prácticamente igual. Vamos a tener representantes de Andalucía, de Comunidad de Madrid, de Comunidad Valenciana, País Vasco, Cataluña, Aragón, Castilla-La Mancha, Castilla y León e Islas Baleares. Vamos a tener equipos de Portugal y de Dubái también en la ciudad. Y en total se van a jugar 810 partidos, de los cuales 160 se van a disputar en Oliva, de los 810. En total en la Basket Cup de las 2 ediciones, tanto Semana Santa y Puente de Mayo, vamos a tener 4.400 deportistas y 5.500 aproximadamente acompañantes. Esto hace que vamos a tener, moviéndose por las ciudades que se juega, aproximadamente 10.000 personas. En cuanto a la Basket Cup. Y en cuanto a la Mediterranean de balonmano, vamos a tener 91 equipos que pertenecen a Comunidad de Navarra, Comunidad Valenciana, País Vasco, Cataluña, Aragón, Galicia y Andalucía. Se van a jugar un total de 220 partidos y en Oliva se van a jugar 21 partidos. Esto significa que vamos a tener aproximadamente unos 1.300 deportistas, sumándose a los 1.600 acompañantes, aproximadamente 3.000 personas que van a estar disfrutando del balonmano en la ciudad.
Desde luego también decir que el apoyo tanto del baloncesto Oliva como de handball Oliva es importante y paso la palabra a Óscar de baloncesto para que nos comente sobre el torneo. Buenos días a todos, gracias por vuestra presencia en esta rueda de prensa. Quería agradecer a Nacho un año más la invitación al torneo Club Básquet Oliva del que formamos parte y quiero agradecer tanto a Yolanda como a Joan en la apuesta fuerte que están haciendo desde que están en el gobierno por el deporte. Y bueno, nuestra experiencia en los últimos años ha sido muy satisfactoria en el torneo y queremos seguir teniendo esta relación en el futuro, para lo cual es importante el apoyo de todas las instituciones como hasta la fecha. Viendo que el torneo está creciendo como está creciendo, pues nos gustaría que eso se fomentara aún más apuesta por el deporte, porque Oliva la verdad es que está creciendo a nivel deportivo mucho, no solo en baloncesto y en handball, sino en otros deportes, y las instalaciones que son muy buenas necesitamos que sean aún mejores y sé que se va a hacer poco a poco, o eso espero, y nada, seguir creciendo y agradecido a todas las partes. Y espero que sea un torneo de gran nivel como ha sido en los últimos años y disfrutar de una experiencia magnífica tanto a nivel local como en el resto de poblaciones, que la verdad es que año a año está creciendo y la afición por el básquet y por el handball también está creciendo mucho en la zona de Safor. Gracias. ¿Alguna pregunta? No, gracias. Sí, ahora la vamos a pasar para que pueda hablar María del handball Oliva. Bueno, me se sent? Bé. No res, que moltes gràcies, no repetir el que ha dit Òscar, que sempre agrair a les institucions és molt important. Per a nosaltres des del Club Handball Oliva el que més desitgem és visualitzar l'esport, sobretot el nostre esport que és prou minoritari en aquest sentit perquè fa poc ha sigut el Mundial i no ha hagut tanta repercussió com en altres esports. Per a nosaltres que les institucions locals, l'Ajuntament en si, ens ajudi a visibilitzar-lo i fomentar-lo és superimportant perquè, al igual que el bàsquet, és un esport superfamiliar on la gent ve a gaudir i a disfrutar de tot. Els xiquets estan tremendament il·lusionats, els pares igual no, perquè és Pasqua, entonces, no, és mentira, estan tots supercontents perquè poden fer relacions en equips d'altres comunitats i és superimportant. No sabeu que ens doneu llum i ens doneu cara davant dels mitjans de comunicació. Per a nosaltres és una finestra i poder dir que estem ací, que els tornejos funcionen, que és una repercussió per a l'Ajuntament molt bona, econòmicament també són viables, i això també és molt important recalcar-ho, que donem diners també, i no res, agrair a l'Ajuntament que ho faci possible, sobretot a Nacho, que porta una organització magnífica, ho munta i ho desmunta, ho fa tot de categoria, l'any passat va ser un èxit, els xiquets se ho van passar bomba i les famílies també. I no res, moltes gràcies per aquesta finestra que ens deixeu obrir i que continuem, el que diu Òscar, que continuem seguint creixent, no sols nosaltres, sinó tots, i gaudint de l'esport, que al final la ment i tot ens va molt bé quan fem exercici. Moltes gràcies i a veure si continuem així i prosperem. Sí. Bueno, primer que tot, tornar a agrair tant als dos clubs locals com també abans als dos clubs també locals de futbol com són el Club de Tenis i l'Au d'Oliva, perquè la veritat que sense ells no seria possible això. I agrair a les dues empreses, tant a Soccercat com a QLS, a Nacho, el que facin partícips a aquests clubs, els que es deixen també formar part d'aquesta organització, el que ells que han beneficiat en el sentit de visual, que ells que han beneficiat també en el que puguen participar els seus membres en les diferents organitzacions
I conforme ha dit Òscar, tenim unes instal·lacions municipals, jo sóc un dels que reivindica des de dins també les instal·lacions municipals. Tenim unes instal·lacions municipals molt bones, no podem negar-ho, tenim instal·lacions municipals molt bones. Però gràcies a aquests esdeveniments, gràcies a més esdeveniments, se'ns han quedat menudes. No podem negar que se'ns han quedat menudes i que fa falta manteniment. En això estem, la veritat, que els dos clubs estan al dia en el que anem a fer. En el mes d'agost anem a canviar el paviment del pavelló. En això 20 anys porta ja el pavelló en marxa i la veritat que feia molta falta. També hem arreglat les goteres, encara que n'hi ha alguna xicoteta que sí que està la veritat que molt vista i va acabar-se d'arreglar, però sí que un dels problemes històrics del pavelló, que era les goteres, la veritat que s'ha solucionat prou. També anem a canviar les llums del pavelló a LED, anem a posar les plaques solars en el pavelló, en el qual, si estalviem energia elèctrica, si estalviem despesa elèctrica, podem invertir aquests diners en la millora de les instal·lacions municipals. I ara mateix fa res hem acabat un projecte, la veritat que molt important, que esperem poder portar endavant a poc, ja no sols a nivell municipal, sinó a nivell supramunicipal, que des d'ací espero que ensenguen i que en aquestes reivindicacions algun dia diguen es mereixeu que vos ajudem. Un projecte de 1,4 milions d'euros en el qual engloba tot el projecte de millores del complex esportiu municipal. Des de la pista d'atletisme, fins als camps de futbol, fins a la llum, l'aigua. Això el que està dient és que va estalviar molta despesa de corrent i el que farà que això puguem invertir en millores i en manteniment. És una reivindicació històrica, la veritat que és una reivindicació històrica i jo en això sempre he estat al costat de tots els clubs perquè penso que s'ho mereixen, al final fan un esforç gratuït, en el qual es costa inclús diners de la butxaca i la veritat que crec que és important que des de nosaltres també ho plantegem així. Res, simplement per acabar, abans de donar la paraula a l'alcaldessa, tornar a agrair a les dues empreses, tornar a agrair a tots els clubs el que en el mes d'abril i maig porten a Oliva més de 10.000 participants, perquè penso que és molt important per a l'economia local, també per a l'economia de la Safor Valldigna, perquè al final jo penso que al final són pobles agermanats i així no es tracta de que ens peguem entre nosaltres, sinó que ens ajudem i si una volta ens fa falta alguna cosa, que l'altre estiga ahí. I crec que és molt important que aquests esdeveniments no isquen de la Comunitat Valenciana. És superimportant, perquè si en algun moment jo li dic que no, i en aquest cas l'Ajuntament d'Oliva li diu que no a un esdeveniment d'ací, no va anar-se'n a una altra població o a una altra zona, s'aniria fora de la Comunitat Valenciana i això la veritat que perdem moltíssim. I això sí que és una reivindicació que posa damunt la taula des de l'Ajuntament d'Oliva com a regidors d'esports, que després de vindre de diferents fires en el qual anem a mostrar-nos com a municipi turístic esportiu, ens ho diuen, és a dir, és que volem anar a aquesta zona, és que no volem anar a ninguna altra zona més de la Comunitat Valenciana, volem anar a aquesta zona. Entonces és important que a nivell supramunicipal tinguem aquesta ajuda i res, agrair tot l'esforç que fan tots els departaments, sobretot també el meu departament d'esports, que són incansables i conforme ha dit l'alcaldessa, la resta de departaments que no es veuen i que fan una feina espectacular, com són policia, com són turisme, protecció civil, Creu Roja, obrir serveis, etc. La veritat que moltíssimes gràcies i res, deixo la paraula a l'alcaldessa Yolanda Pastor. Gràcies, Joan, i novament benvinguts a tots per donar-nos difusió a el que avui presentem, que és molt fàcil de dir, però que hi ha molta tasca, són els 3 campionats esportius per al pròxim mes d'abril de futbol, bàsquet i handbol. I què millor que qui m'acompanya, Nacho, Òscar, Maria i el regidor d'Esports, una representació clara del que es necessita per a que això sigui un èxit. Des d'una mare patidora per molts xiquets de la nostra ciutat, des d'una empresa que creu en la ciutat i en el que està fent, en el projecte que porta, el regidor d'Esports que encapçala el departament i, com no, també
el chico para todo, Òscar, un dels clubs locals tan importants, també tenim a Maria com a handball, i és de futbol que no han pogut estar, clubs locals tan importants que al final els nostres xiquets creixen en les escoles esportives, acaben en els clubs i, com no, a través d'empreses podem presentar aquests campionats a nivell nacional. Jo crec que així s'han dit paraules molt importants i molt boniques, sobretot Maria com a mare, crec que ha dit molt en les seues paraules i li agraïm que estigui així i tot l'esforç que fa. També a Nacho i a Òscar, com no, i com he dit abans, és important sumar edicions i això el que ens dona és el bagatge de que les coses estan fent-se bé. Això és molt important, que estiguem a l'altura i que la gent quan vinga estiga a gust i les competicions estiguen al màxim. Jo també, i en això em sume a les paraules del meu company, el regidor d'Esports, i en aquestes coses, i així també s'ha de dir, Òscar, tenim el compromís públic de millorar les nostres instal·lacions. Jo també soc mare de 3 fills, els meus fills també han fet esports a les nostres instal·lacions. Per una part estic orgullosa i per l'altra sabent de la necessitat real i palpable que tenim. És veritat que manteniment ha hagut el que ha hagut, però nosaltres sí que tenim aquest compromís d'anualment, i avui ja tenim damunt la taula quina necessitat tenim i anirem a mesura que el pressupost nostre municipal i si no ajudes a través de la Diputació o de la Conselleria o del Ministeri, intentar que les nostres instal·lacions, acabant la legislatura, es queden a màxims perquè crec que és un dret que tenim nosaltres els gestors, que els nostres xiquets estiguen en les condicions i sobretot en la seguretat que es correspon. Per això, públicament, conforme ha dit el meu company, el regidor d'Esports, prenem la paraula i públicament adquirim aquest compromís en tots. I per acabar, ja ho havia dit abans, la importància del turisme esportiu per a la nostra oferta turística. A Fitur ens van presentar en un binomi molt important, turisme-esports. La nostra ciutat avui és un referent esportiu, també s'ha dit així, i crec que és un binomi que hem de treballar conjuntament, però per això l'Ajuntament ens posem a la vostra disposició, però necessitem. Vull dir, sense vosaltres això no seria possible i també ens sume altra vegada, per no repetir-me més, agrair a tots els departaments, al Departament d'Esports, tota la tasca que està fent en companyia del regidor, als clubs locals de la nostra ciutat, regidories que no eixiran mai com és obrir serveis i també es felicita també així al regidor Álvaro Sánchez al capdavant d'aquesta àrea, policia, protecció civil, Creu Roja, preventius, etc. perquè sense tot això no seria possible la seguretat. Al regidor de Turisme i al seu departament, a Salva Llopis, que també ens ha acompanyat abans. Amb la qual cosa jo crec que estem en un moment alt en l'esport, que hem de cuidar, que hem de seguir treballant perquè som capaços de portar un turisme esportiu de qualitat, familiar i sobretot que siga un exemple per als nostres joves de la nostra ciutat. Amb la qual cosa jo crec que aquesta és la línia a treballar. Gràcies per tot el que feu, no vull deixar-me a ningú, gràcies per tot el que feu i ara sí que es queda, com sé que ja ho teniu tot preparat, disfrutar d'aixòs 3 campionats que al mes d'abril ja teniu preparats. Amb la qual cosa, gràcies i endavant. Si algú vol fer alguna pregunta o té algun dubte, ara és el moment que contesten els meus companys. Tot claríssim? Perfecte. Perfecte.